Ei, benvinguts a Kawaii Diana. Avui provarem Xutxes. xutxes. A veure què trobem. Què hi fica? Doritos. A veure. Quina diferència entre els japonesos i nosaltres. Aquí tot ben sellat. Nacho, cheesy, Doritos. No t'agrada, Mira aquí, xorix. Sí. Això ho posaré, Respira, tranquil·la, dona. Porta. No fico més. Aguanta. Tot. Mira, aquí hi ha un home, aquí hi ha un mono psicodèlic, el Doraemon i un altre Doraemon. Tot això està en anglès. No sé què diga. On té aquestes coses? No sé. No m'agrada. Meh. Ahí sí. Esta nena tiene gustos muy raros. Palometes, chica. Palometes amb gust de oso de gominola. No, aquest. Popcorn. Lemon Favor. Palometes amb gust de... Limó. De limó. Això. No fa gaire olor. Fa olor a limó. Ni bu ni va. Va. A ella li agrada. Aquest ja ens els hem begut. Està bé bo. És com a cacablat. L'hem begut perquè l'altre estava picant, el Doritos. Picava. Més picant que els Doritos normals. Sí. Això és un do it yourself. Algun dia el farem. Tinc l'altre per aquí. Algun dia el farem. Dinamite melon soda jelly. A veure què en trobem d'aquí.
Uau! Què és això? Com se fa? Per aquí, per allà, per on? Això és com gelatina. Ah, que sortia disparat. Ah, ja sortia disparat. Ojo, ojo, ojo! Veu! Ja m'he tacat. Gelatina. Ni fu ni fa. I tu, xica? No t'agrada. Això és molt llarg. Lone Sour Gummy Cola. Això és Coca-Cola. una gominola de Coca-Cola. Molt llarg. Iup. M'agrada. No. Mini. Una coseta molt petita. Una torrada. Usada. Oh, usada grossa. A ella li agraden coses rares. Això és una torrada amb mantequilla. I ja està. Això són anisets. És un caramelet. Això per després. Deixem-ho aquí. Aquí. Ositos de gominola. Ai. Això són ositos de gominola. No es veu, està borrós. Queden dos més. Ositos de gominola, una. Fits. Què és això? Xicles. Xicles, mentos, caramels, De què? Cola. un altre xicle, Mini. Ramones Soda Candy. Aquí. Són com... que són caramels. I ens queda... Sí, són com caramels. Caramels de Ramone.
Family friendly. Sí. No me gusta. Nada. Fancy Donut Toy. No se menja. És un joguet. Squishy Toy. Això és antiestrès. Ostres. No és un squishy. Com ho veus? Avui sí que és squishy. Però està tot dur. Molt. És un dònut, però no és menjar, és un joguet. A veure, ens queda els Mentos, que són de Coca-Cola, caramels. Això que també és caramel, són anisets. Aquests són xicles de llimó. Lemon. I xicle de Pikachu. Manzana verda. A veure, xique. Caramels o xicles? Marró. Marró fluix. Oh, que dur. Oh, que dur. Au. Està dur. Deus de Coca-Cola. Anisets. Això sí que és tot de gust. Ala. Y estos ya son Xicles. chicles. Y ya está. Tenim aquí el Do It Yourself Gudetama Pudding. I què és? És com un flan. Que menja? Sí. Has de seguir aquestes instruccions que estan per a un lloc. Aquí estan les instruccions. I tot en anglès. Bueno, però són fàcils de seguir. Què vols en japonès? Entretinguts. I ja està. Like si us ha agradat el vídeo. Subscriviu-se. Per a més. Per a més vídeos. Ciao, ciao. Ciao, ciao. Una copeta. Me gusta, me gusta. Ai, va. Què t'ha agradat més d'aquí, xica? El que hi ha per aquí, mira, el picant, segur que t'ha agradat el picant.
Anem pas. I a tu? Jo no t'ho sabria dir. Els anisets. Mira, m'ha agradat més això. Però com que està buit ja... Tinc els anisets. Ja està, hem acabat. Vols palometes? Sabor llimó? Llimó, eh?